El virus segueix present i prova n'és que comença a multiplicar-se de nou entre tota aquella població que no està vacunada, sobretot la gent jove. En només 2 setmanes el nombre de nous positius ha crescut considerablement. Si dimarts passat al Camp de Tarragona es confirmaven 33 casos nous, avui en són 108. El col·lectiu que es veu més afectat són les persones d'entre 15 i 29 anys, que tenen una incidència acumulada al Camp de Tarragona de gairebé 200 casos per cada 100.000 habitants. També creix la corba entre els menors de 15 anys i una onada que s'ha pogut doblegar és la del col·lectiu d'entre 30 i 49 anys gràcies a les vacunes. Aquest augment de casos ha disparat la positivitat. Ara, un 12% de les PCR o test d'antígens que es realitzen són positius, una xifra que no s'assolia des del gener en plena tercera onada. L'altra cara de la moneda la marquen els col·lectius de més edat. Aquí la incidència és molt baixa gràcies a les vacunes i amb unes xifres molt per sota de la mitjana. Salut segueix fent crides a la responsabilitat perquè les mesures de protecció se segueixin complint i més entre els joves, un dels col·lectius que més interacció social té. També caldrà veure quan s'obre la vacunació en aquestes franges. Ahir el govern explicava que està estudiant la possibilitat de fer-la de cop per les persones d'entre 16 i 29 anys sense posar cap data damunt la taula i amb la possibilitat de solapar altres franges que ja estan rebent el vaccí. La millor de les notícies és que aquests nous positius no estan tenint un impacte assistencial i això descarta la possibilitat de viure noves onades i allunya l'escenari d'imposar noves restriccions.